Duran va ser empresonat l'11 de juny a París sense proves per una història policíaca sense fonaments i sense proves. Ell ha portat proves de la seva innocència i en vez de donar-li la llibertat l'han prolongat 4 mesos més la presó provisional. Llavors demanem la llibertat perquè no pot ser que tingui una persona innocent a la presó, havent aportat totes les proves de la seva innocència. Llibertat, Enric Duran. De la justícia francesa, a ser l'impunité. De la justícia francesa, a ser l'impunité. De la justícia... Quan vulguis. Bueno, estem aquí per denunciar l'empresonament injust del company Enric Duran, un empresonament sense proves, prova de que la justícia francesa està aplicant la repressió i la impunitat amb un activista català per un motiu absolutament absurd. Creiem que el motiu de la seva presó no és un altre sinó la seva trajectòria, és a dir, alguna que no és punible, és a dir, ell no ha comès mai cap delicte a França, no té antecedents penals i els únics antecedents que pot tenir l'Enric són a l'estat espanyol. Per tant, entenem que el seu empresonament és un empresonament polític, és un empresonament de càstig. No sabem si darrere d'aquesta acció judicial hi ha alguna multinacional, si els interessos de... no diré noms perquè no tinc ganes que em fotin una querella, però el que tinc clar és que segurament hi hauria gent que en el seu moment el va denunciar. Estic parlant d'empreses franceses i molt probablement aquestes empreses potser estan pressionant perquè l'Enric es quedi a la presó d'una forma injusta. És a dir, recordem que l'Enric teòricament està a la presó per haver fet una transacció de criptomoneda a una tercera persona, que aquesta tercera persona resulta ser que és un estafador, que està imputat per delictes d'estafa, i l'única persona de totes les que li van vendre criptomoneda que està empresonada en aquest moment és l'Enric. Per tant, estem en un tema d'indefensió, en un tema de drets humans, i jo considero que l'Enric és un presoner polític / econòmic, digue-li com vulguis.